Més d'un milenar de persones han dormit el passat vespre als carrers de Madrid per reclamar solucions al problema del sensesostre. És la primera vegada que aquesta iniciativa mundial, la nit del sensesostre, es fa a Espanya i de moment ha aconseguit recaptar més de 60.000 euros que es destinaran íntegrament a projectes per a persones que no tenen una llar, desplaçades i refugiades. També es pot contribuir a la causa a través de donacions a la seva pàgina web. Hi ha més de 30.000 persones en aquesta situació a tot l'estat. També a Londres, a Trafalgar Square, se celebra des de fa anys aquest esdeveniment de caràcter cultural i reivindicatiu. Enguany, més de 50 ciutats de tot el món s'han afegit en aquesta campanya per experimentar com és posar-se en la pell de les persones que cada dia dormen i viuen al carrer. La capital britànica va organitzar un gran esdeveniment amb milers de participants que va comptar amb cantants i actors famosos, com ara Helen Mirren, que va contar un conte als assistents per adormir-los. She saw it.